A aquestes alçades no crec que quedi ningú que no hagi sentit a parlar de les Google Glass, el prototip d'ulleres intel·ligents de Google. Avui les tenim aquí per provar-les. D'entrada podríem dir que són un petit ordinador dins d'unes ulleres. Aquestes que veieu aquí porten només una petita muntura, però Google ja treballa en integrar-les dins de muntures més convencionals. Però no només et permeten fer fotos o vídeos. Amb les Google Glass també podem fer trucades i enviar missatges. Fent servir aquest prisma, l'ordinador que hi ha dins de la muntura projecta imatges en el nostre camp de visió, de manera que no cal deixar el que estem fent per atendre una pantalla. La informació es mostra contextualitzada dins del nostre entorn. Per interactuar-hi, podem fer-ho de dues maneres. O bé amb aquest panel tàctil, desplaçant el dit per moure'ns per la interfície, o bé amb comandes de veu. Per donar un ordre, només cal que comencem qualsevol frase amb un OK Glass. També podem fer-les servir de GPS. Només cal que li demanem a les ulleres on volem anar per rebre indicacions visuals que podem anar seguint. Hola, Antoni. Què tal? Com va? Molt bé, Quico. Escolta, tinc una sorpresa per tu. Les Google Glass? Sí, et portaré les Google Glass pel programa. Jo ja les he provat i són una passada. Que bé!